Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició de la Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Una de les notícies destacades de la setmana a la ciutat és, sens dubte, el principi d'acord entre l'Ajuntament de Tarragona i l'Estat pel que fa al traspàs de diferents trams de carreteres estatals al municipi, que inclouen també tres inversions importants. Aquest és un dels temes que avui volem abordar amb el senyor Joan Sabater, el subdelegat del govern espanyol a la demarcació de Tarragona. Senyor Sabater, molt bon dia. Bon dia, gràcies. Benvingut al programa. Primer que res, quina valoració fa d'aquest acord, d'aquest principi d'acord entre l'Estat i l'Ajuntament de Tarragona pel que fa al traspàs de carreteres i d'unes inversions de les quals ara en parlarem? Sí, correcte, és un principi d'acord, evidentment encara no hi ha res signat, però està força avançat el compromís del Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, del MITMA, precisament per fer el traspàs del segon paquet, podríem dir, de les travessies urbanes, de les antigues carreteres que passaven per l'interior del casc urbà de Tarragona i que ara ja, a partir de la construcció de la SET, sobretot, han esdevingut pràcticament carrers, no? Perquè hi ha una circunvalació que per on va el trànsit de pas. La voluntat del Ministeri és de fer una actuació important, i això és el que vam parlar dijous passat amb l'alcalde, el senyor Ricomà, i amb el seu equip, en una reunió a la subdelegació, per concreció d'una inversió que rondarà els 5,5 milions d'euros. És una inversió important i que significa no només l'ampliació del pont sobre el Francolí per poder fer un carril bici ampli, sinó que sobretot des de la rotonda de la Sabinosa en direcció nord per l'antiga Internacional 340 fins al límit del terme municipal hi haurà una actuació important de construcció d'un nou carril bici, de rotondes, d'enllumenat, de senyalització, en definitiva, com dic, una inversió extraordinària. Vull remarcar que seria, quan se concreti, la més important de carreteres en aquest tema, no en carreteres, però sí en el tema de la transferència de travessies urbanes als municipis. No? Vull dir, per tant, és una notícia important per a la ciutat, per al municipi de Tarragona, i penso que val la pena de posar un valor. Ara, això està pendent, hi ha un avantprojecte, que és en el que d'alguna manera hem arribat a un acord amb l'Ajuntament, ara s'haurà de concretar el projecte constructiu, i evidentment signar un conveni d'acceptació per amb dues parts i a partir d'aquí doncs tirar-ho endavant. Administrativament això com funcionarà? Hi ha un acord, s'assignarà un acord entre la subdelegació i l'Ajuntament pel que fa al conjunt d'aquestes inversions o anirà per projectes? No, serà el paquet com a tal, diguem-ho així, hi haurà un conveni. Un conveni entre l'Administració General de l'Estat i l'Ajuntament de Tarragona i, doncs ja dic, l'acceptació per amb dues parts dels termes del conveni. Posem calendari, encara que a vegades a vostè no li agrada molt parlar de calendaris, però primer, el conveni es pot signar relativament aviat o encara forma part d'un procés administratiu una mica llarg? A veure, no estem parlant de dues setmanes, necessitarem un cert temps per acabar de perfilar alguns serrells de l'avantprojecte. Per exemple, l'Ajuntament demanava la possibilitat de que es pogués perllongar el carril bicicleta fins al nucli d'Altafulla, doncs per d'aquesta manera garantir la comunicació, que és una cosa raonable. Caldrà veure si ho podem encaixar amb el pressupost, perquè el pressupost sí que en principi és tancat, no? Però dic que hi ha algunes coses que s'han de matitzar i per tant es tracta d'uns mesos segurament per a la signatura del conveni. I un cop signat el conveni començarien tots els processos administratius de licitació, bé, de redacció de projectes executius, licitacions. Sí. Estem parlant de 2, 3, 4 anys, per exemple? Ho ha dit vostè. Jo crec que en menys de 2 anys això no estarà com a tal l'obra en marxa. En tot cas és molt agosarat per meva, no? Però coneixent els terminis d'aquest tipus de coses i esperem que no vagi molt més enllà tampoc. Hi ha un acord entre els tècnics? Perquè imagino que en la reunió, com vostè deia, de la setmana passada també hi havia tècnics de les dues parts. Sí. Hi ha un acord tècnic pel que fa a les redaccions o principis d'acord de redaccions de projectes, tant pel que fa al carril bici de la 340 en direcció a Altafulla com pel que fa al pont, a l'ampliació del pont del Francolí? Sí, l'alcalde venia acompanyat de tècnics i a mi m'acompanyaven també el cap de la demarcació de carreteres a Catalunya, el senyor Vicenç Vilanova, i el cap de la demarcació a Tarragona, el senyor Alberto Hernández, i bueno, es van comentar alguns aspectes més tècnics de llocs on es podria d'alguna manera
estreti una mica el carril bici per evitar donar un cert tomb, unes qüestions puntuals que caldrà ajustar, no? És evident que això és una cosa que hem de fer en diàleg els tècnics nostres de carreteres amb els tècnics de l'àrea d'urbanisme de l'Ajuntament, però en principi podem dir que en termes generals i pendents uns serrells que en cap cas són obstacle per a l'arribar a un acord, el nivell de coincidència és molt important. Les dues administracions han decidit si hi haurà un ordre en l'execució d'aquestes inversions? És a dir, si primer anirà, per exemple, el pont i després el carril no, bici de la 340... No, això no s'ha concretat encara la seqüència de l'actuació. En tot cas, és una inversió important, és una, en fi, una partida important del Ministeri de Transports, perquè la ciutadania també ens entengui, això vol dir que primer hi haurà aquestes inversions i després es farà el traspàs o no? O l'Ajuntament de Tarragona ja assumirà ben aviat la titularitat d'aquestes carreteres? No, en principi hi ha el conveni que compromet, hi haurà l'actuació i després el traspàs com a tal. No? Aquesta la seqüència és aquesta, però previ el conveni per acceptar, perquè de vegades pot passar amb alguns ajuntaments petits, no? Fas l'obra que havies convenit, diu, no, però és que ara no ens agrada, ens haurien de fer no sé què, no dic que sigui la intenció de l'Ajuntament de Tarragona en cap cas, no? Però vull dir, és una precaució per dir, escolta, hem arribat a un acord, posem això negre sobre blanc, signem el conveni, per tant està clar el que ens comprometem, totes dues parts ho acceptem, després es fa l'obra, i una vegada feta l'obra és quan l'Ajuntament fa la recepció d'aquests vials que passen de ser carreteres a ser vials urbans, carrers, en definitiva. En aquest conveni hi haurà també la instal·lació de pantalles acústiques en alguns trams de l'autovia 7 al seu pas per Tarragona, que afecten, per exemple, veïns de la zona del Parc del Francolí? Sí, en principi s'han de posar aquestes pantalles acústiques. Per tant, també s'inclouen aquests... Sí, en principi, si no hi ha cap canvi, també s'inclouran. Què suposa per l'Estat traspassar aquestes carreteres, en aquest cas, al municipi de Tarragona? Bueno, per l'Administració General de l'Estat i en aquest cas pel Ministeri significa una normalització, o sigui, quan es fa una nova carretera que fa la circunvalació de la ciutat, les carreteres no han de passar poder ser per dintre del casc urbà dels municipis, sinó que en principi han de circular per la perifèria. Quan fem una nova carretera, com és el cas aquí, o noves carreteres, el que cal és, d'alguna manera, que aquestes antigues carreteres, com dic, es converteixin en carrers i, per tant, dels carrers se n'encarrega el municipi. Hem d'anar en aquesta normalització. No té sentit que la demarcació de carreteres de l'Estat se n'hagi d'ocupar del manteniment de carrers ni del municipi de Tarragona ni de cap altre municipi d'Espanya. No? I, per tant, ja dic, avancem en la normalització. Hi havia abans, d'alguna manera, la normativa comportava que aquesta transferència s'havia de fer normalment sempre fent una inversió important de millora per entregar d'alguna manera aquests nous carrers en perfecte estat d'ús. No? De fa uns anys enrere va canviar la normativa i per la transferència es fa sense inversió. Per tant, si hi ha inversió a partir d'un acord negociat, com és el cas de Tarragona, en què per les deficiències que hi ha o per necessitat de millora, doncs s'entra en una negociació política i aquest és el cas en el que, malgrat tot, es preveu, ja dic, una inversió extraordinària que en aquest cas serà la més important que es farà a Catalunya en uns quants anys. I en la pràctica també això, quins trams concrets passen o passaran, millor dit, de l'administració de l'Estat a l'Ajuntament? Estem parlant, per exemple, a les hores de l'Avinguda Roma, tenint en compte que estem parlant del pont del Francolí i estem parlant sí. El tram de la 340 fins a Altafulla? Tot el que era l'antiga Nacional 340 passant per dintre de Tarragona passarà en aquest cas a mans de l'Ajuntament, del municipi. I encara quedaran carreteres de l'Estat? Dintre del casc urbà no, ja amb el paquet que s'havia transferit amb l'anterior corporació i ara s'estava negociant aquesta, que era més complexa perquè requeria d'una inversió i per tant això sempre té major complexitat, però una vegada fet això ja es tancarà la transferència avui per avui. És conscient que això suposa el final de, en fi, un període llarguíssim de converses i de negociacions entre les dues parts, des de fa segurament més de 20 anys? Sí, bueno, malauradament ha costat, entre mig han hagut canvis d'administració tant a l'Ajuntament de Tarragona com al Govern d'Espanya i això a vegades enlenteix aquestes negociacions. Tampoc no és que sigui una qüestió d'aquelles d'absoluta urgència en el sentit de el manteniment s'ha continuat fent per part de carreteres de l'Estat, però sí que és una qüestió, com deia abans, que s'ha de normalitzar, no? I per tant jo crec que ara entrem en la via de
d'aquesta normalització. El retard, tant de bo no s'hagués produït tant, tant de bo que s'hagués arribat a un acord fa 15 anys, que ja s'estava parlant d'això, però en qualsevol cas, encara que sigui tard, ves que arribi. Molt bé, doncs ja que hem començat la conversa amb el subdelegat del govern, Joan Sabater, parlant d'infraestructures viàries, seguim per aquest camí perquè tenim, en fi, alguns anuncis importants, que ja es coneixen des de fa temps, però s'aplicaran ben aviat, el 31 d'agost, si no passa res, senyor Sabater, tindrem una autopista gratuïta, ja, de fet ja la tenim des de Vilaseca cap al sud, la tindrem des de Tarragona cap al nord, fins a la frontera, tota l'autopista AP7 i també l'autopista AP2. S'acaba els peatges d'aquestes dues autopistes centrals que passen per les comarques de Tarragona. Això què creu que suposarà? Bueno, suposa un canvi molt important, una reivindicació feta fa molt temps de que les autopistes de Catalunya deixessin de ser de peatge, en quedaran encara les de la Generalitat, com la C32, la Pau Casals, però les autopistes de l'Estat, la AP7 i la AP2, passaran totes a ser gratuïtes. No s'ha renovat la concessió. Fins ara s'havia anat fent la renovació de concessió per diferents motius, entre altres perquè això, el fet de que passen a ser de titularitat estatal i, per tant, deixin de ser de peatge significa un cost important de manteniment per a les arques públiques, per a la hisenda pública, això és el que s'ha d'entendre, no? Fins ara els diferents governs havien anat renovant concessions i d'aquesta manera l'empresa concessionària s'ocupava del manteniment i cobrava un peatge als usuaris de l'autopista, no? Ara això ha deixat de ser i per tant comportarà una inversió, com dic, important per part de l'Estat, que ja s'ha aprovat una primera partida. Preguntar, i aquest cost l'han calculat, per exemple, pel que fa... Calculen el cost fins i tot a nivell geogràfic, per províncies, per demarcacions? No, bé, hi ha hagut una partida global, ara no recordo la quantitat exacta, però en qualsevol cas és molt important, eh? O sigui, ja ho ha aprovat el Consell de Ministres, perquè, clar, s'ha d'estar preparats per l'endemà de quan deixi de ser... I això vostè creu que és sostenible? O el govern d'Espanya creu que això és sostenible? Perquè ara es torna a parlar una mica del debat dels peatges. Sí, no de peatges, no, una mica de la vinyeta, que se'n diu la vinyeta. O la vinyeta, la tarifa plana, sí, no? Sí, sí, un pagament... Per ús. Bé, ho haurà de decidir el Ministeri, però tot apunta que d'alguna manera... A veure, perquè ens entenguem, això ho hem de pagar d'alguna manera els ciutadans, no? Ara, podem optar per pagar-ho entre tots els ciutadans via la hisenda pública, que se'n facin càrrec els pressupostos generals de l'Estat directament, i així ho paguem tots, o pagar-ho els que utilitzem aquestes vies, amb una vinyeta... I vostè què n'opina? Bé, no depèn de mi, per tant seria molt agosarat, però sí... O el seu govern, de l'Estat, o el seu partit, el Partit Socialista. El govern encara no s'ha manifestat, però ha apuntat en la direcció d'una possible vinyeta i jo crec que segurament seria una solució raonable, perquè paguem, i m'incloc jo també, els que utilitzem aquestes vies, les autopistes, doncs que paguem un petit complement, que en cap cas no serà com els peatges, estarà molt lluny d'això. És el que es fa a altres països europeus i per tant val la pena de mirar, d'emmirallar-nos en allò que estan fent els països del nostre entorn, no? Mm-hmm. Per tant, és possible que s'acabi en aquesta direcció, però insisteixo, el Ministeri encara no ha pres una decisió en aquest sentit formal, tot i que el ministre Ábalos ho ha donat a entendre potser en entrevistes com el que estic fent jo ara mateix. Des de fa poc més d'un any tenim ja gratuïta l'autopista al tram sud de la AP7 des de Tarragona cap al sud. El senyor Sabater, que a més és de Tortosa i per tant deu ser un usuari habitual de l'autopista gratuïta. Tenen dades d'un augment de trànsit? S'ha fet evident l'augment del trànsit per la AP7 sud? Sí. Hi ha hagut un increment de trànsit potser d'un 30% aproximadament, no? Hem passat d'uns 15-19 mil vehicles d'intensitat mitja diària a uns 25 mil, no? El que sí ha augmentat força és el trànsit pesat. Això és una realitat, no? I els que l'utilitzem ho comprovem diàriament, no? Els camions, evidentment, molts anaven abans per les carreteres nacionals o per l'autovia per estalviar el peatge, perquè és un cost sobre el transport de mercaderies. En el moment en què és gratuït, òbviament tots agafen l'autopista i, per tant, això ha significat que de tota aquesta intensitat mitja diària, entre que avui s'apropa als 25.000 vehicles diaris, d'alguna manera hem passat d'un percentatge de transport pesant del 20% aproximadament a gairebé el 50%, entre el 40 i el 60 segons dies, vol dir que déu-n'hi-do. Hi ha hagut un increment molt significatiu del trànsit pesat per sobre de l'increment global de vehicles. I amb aquesta experiència que tenim del sud, a partir de l'1 de setembre, que tindrem gratuïta l'autopista de Tarragona cap a Barcelona i cap al nord, i que segurament això encara són trams encara més trànsit, fan previsions de que, clar, també hi haurà un augment molt important
del trànsit? Sí, sí, sense dubte. I també dels vehicles pesants? Sense dubte el hi haurà, i en alguns casos s'haurà d'estudiar si hi ha d'haver-hi un increment de carrils, tot i que, evidentment, l'autopista P7 d'aquí en amunt ja són 3 carrils i, per tant, té una capacitat d'absorció de trànsit important, no? Vull dir, però s'haurà d'anar mirant sobre el terreny en funció de l'increment de la intensitat si s'ha d'augmentar el nombre de carrils o s'ha de fer algun tipus d'adequació, no? En principi, diguem-ne que el volum de trànsit que hi ha al tram sud de la AP7 des de Vilaseca fins al límit amb Castelló i amb la Comunitat Valenciana no és impossible, diguem-ho així. L'autopista ho absorbeix. Ara s'hauran de fer estudis i projeccions de futur per veure com d'alguna manera s'ha d'absorbir l'increment previsible en els propers anys i dècades. No? Mm-hmm. Una autopista AP7 sense peatge en tot el seu recorregut per Catalunya i per tant també per la demarcació de Tarragona qüestiona, per exemple, desdoblaments de la Nacional 340 com els que tenim ben a prop, a partir de Torredembarra cap al nord o a partir de l'Hospitalet de l'Infant cap al sud? Posen en qüestió aquests projectes? Obliga a reflexionar, que és el que està fent el Ministeri en aquest moment, no? En principi, si l'autopista té prou capacitat per absorbir el trànsit, probablement no seria necessari perllongar aquests trams de l'autovia A7, que són els que, en definitiva, s'haurien de fer. Però, tot i que d'entrada el govern és partidari de no fer-ho en la mesura en què, ja dic, l'autopista AP7 absorbeix força bé el trànsit, s'està fent un estudi de la intensitat, sobretot per carreteres de la Comunitat Valenciana, perquè arriba fins, però l'estudi arriba fins aquí, per veure fins a quin punt seria necessari algun replantejament i la possibilitat de recuperar la idea de perllongar l'autovia A7 a nord i a sud. Recordem que l'autovia A7, en fi, ho saben molt bé els tarragonins, a la banda de Tarragona s'acaba a la Mora, a l'alçada de la Mora, i hi ha un tram, un coll d'ampolla, fins a l'accés de l'autopista per Altafulla-Torredembarra. Aquest tram sí que està previst que es desdobli, que s'acabi de desdoblar? Aquest, en principi, és el que està previst que s'acabi de desdoblar, si no hi ha un canvi en la posició del Ministeri, que a hores d'ara jo no en tinc constància. Però encara no és definitiu, doncs. No hi ha una posició definitiva. En principi, això estava en marxa, el projecte estava avançat i, per tant, s'hauria d'executar. O sigui, aquesta és la situació en aquest moment, per tant, això va endavant i no ha dit ningú des del Ministeri, i menys el ministre, que això estigui aturat, no? El que sí, de moment, està aturat és el tram sud, des d'Hospitalet fins al límit amb la Comunitat Valenciana, perquè estava aprovat l'estudi de traçat, estava aprovat la diagnosi d'impacte ambiental, però amb aquests anys de l'anterior administració general de l'Estat va caducar la diagnosi d'impacte ambiental i s'hauria de replantejar. Això de moment està en stand-by i haurem de veure en funció de les intensitats de trànsit la capacitat d'absorció que és el que s'ha de fer. Una altra via de trànsit clau, fonamental per la demarcació de Tarragona, és l'A27. S'estan fent les obres al túnel del Coll de l'Illa. Va haver-hi una visita de la delegada del govern i del ministre no fa gaires setmanes. Les obres s'acabaran, sembla, a finals del 2022, principis del 2023, però després es queixen a la comarca de la Conca de Barberà que no estarà acabada llavors la connexió amb l'autopista AP2. Bé, és veritat, falten uns 3 quilòmetres, em sembla que és aproximadament, per la connexió amb l'AP2, és la previsió que en el seu moment es va fer, però vull dir que la intenció del Ministeri és treure a licitació d'immediat la redacció del projecte d'aquest tram que queda per a la connexió i, per tant, en cap cas això es deixa de costat. És gairebé una primícia que li faig. Vull dir, això està a punt de caure. A punt, de veritat. Li anava a preguntar que, de totes maneres, encara que aquest tram, falti aquest tram, quan la previsió, ja sé que estem parlant del 2022, 2023 segurament, i per tant estem parlant d'aquí 2 anys, la idea de l'Administració General de l'Estat seria d'obrir el túnel encara que no estigui acabada la sí, connexió? Sí, en principi quan estigui acabada... Ho dic per facilitar el trànsit de vehicles, precisament. Sí, clar, perquè, bueno, no... A veure, el túnel una vegada acabat i ha fet els accessos i ha condicionat tot plegat, que té la seva complexitat, es posarà en marxa. El que passa és que certament després hi haurà un coll d'ampolla, un estretiment, fins a arribar a l'autopista. És un tram petit i això comportarà unes molèsties, però insisteixo en que la determinació, el capteniment del Ministeri és clar i en un termini breu es traurà a licitació la redacció del projecte. Més temes de licitació. Una paraula que quan es parla de l'administració és molt habitual i quan es parla de projectes d'obres públiques. Li pregunto
pregunto per l'estudi per traslladar les mercaderies ferroviàries a l'interior. Hi ha una partida dels pressupostos generals de l'Estat. Ja sap vostè que hi ha una àmplia preocupació en aquest sentit a Tarragona i a les comarques, i a la comarca del Tarragonès i del Baix Penedès, per la previsible increment de mercaderies per la línia de la costa. Es licitarà aviat aquest estudi previst en els pressupostos generals de l'Estat? Hi ha partida dels pressupostos i, per tant, s'ha de licitar aviat. La veritat, no tinc constància del moment exacte, no? Però això s'ha de licitar dintre d'aquest exercici, per tant ho ha ratificat el Ministeri, i fa pocs dies, amb una trobada telemàtica amb el senyor Boira, que és el responsable, el comissionat per al corredor mediterrani per part del Ministeri de Transports, reiterava aquest compromís precisament de licitar aquest estudi, no? Que és absolutament necessari per a assolir un objectiu que compartim, i és que en la mesura de lo possible i tan aviat com es pugui s'hauria de desplaçar el transport de mercaderies perilloses de la costa cap a l'interior. L'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, anunciava dilluns en aquest programa una trobada amb altres alcaldes, Altafulla, Torredembarra, el Creixell, el Vendrell, per, en fi, buscar una posició comuna sobre aquesta qüestió. L'administració de l'Estat està disposada a escoltar les peticions dels alcaldes i, en fi, de tota la gent que impulsa i que empenta perquè hi hagi aquest projecte? El que hi ha previst precisament és un estudi de variants, no? D'alguna manera de possibilitats de traçat. Per tant, el Ministeri estarà atent també, no només a l'aspecte tècnic de per on pot ser això més fàcil i d'alguna manera per al trànsit ferroviari pot ser millor, sinó que a més s'escoltarà òbviament la veu del territori. Aquí alcaldes i alcaldesses tenen molt a dir. Parlant de trens, Adif també anunciava fa unes setmanes la col·locació de diferents pantalles en la línia de la costa, en diferents trams, en fi, per evitar molèsties als ciutadans, als càmpings, a les instal·lacions turístiques, però hi ha hagut un cert moviment d'oposició. Li consta si Adif s'està repensant aquests projectes d'instal·lacions de pantalles? En tot cas, es podrien modificar per evitar les possibles molèsties, però vull recordar que això és normativa europea. Per tant, quan hi ha una certa intensitat de soroll, s'han de posar pantalles acústiques. Això és inexcusable i, per tant, el que no farà DIF és no complir la llei. Per tant, les pantalles s'han de posar. En tot cas, s'està mirant d'ajustar d'alguna manera les seves característiques perquè les molèsties que són d'impacte visual siguin les menors possibles, no? Per altra banda, hi ha altres sectors que sí demanen pantalles acústiques. És el sector dels càmpings, per exemple, fora del teixit urbà d'aquests municipis costaners. En aquest cas, precisament, no hi ha tanta intensitat de soroll i no tocaria en aquest cas, no? Però hi ha un principi d'acord entre DIF i alguns dels propietaris dels càmpings per redactar un projecte que executaria DIF finançat pels propis càmpings i que podia permetre, d'alguna manera, amortiguar i evitar l'impacte negatiu que té sobre l'explotació dels càmpings al pas de ferrocarrils per aquesta línia de costa. De totes maneres, pel que fa als trams que no afecten directament als càmpings, el que s'està estudiant és la possibilitat de canviar la forma, les característiques de les pantalles. Sí, exacte. O sigui, el que es faria és adequar-se per minimitzar el màxim possible l'impacte negatiu, que, insisteixo, és un impacte visual, no? Clar, et poses una pantalla allà, doncs et talla la visual respecte a la línia de costa, precisament, no? I això entenc que la gent li molesti, però per l'altra banda hi ha que pensar que els sorolls són problemàtics, i és per això, perquè és un tema d'alguna manera font de patologies en les persones, i per tant hi ha una normativa europea clara en funció d'una medició d'intensitats de sorolls en què obliga a posar aquestes pantalles acústiques, i per tant això és inexcusable per part de l'administració de les infraestructures ferroviàries per a DIF. Vaig acabant, senyor Sabater. Deia fa uns mesos en aquest programa, reconeixia que faltava personal en l'administració general de l'Estat i, per exemple, en institucions com el CEPE, que està gestionant tot el tema dels ERTOs arran de la pandèmia. Ara fa un any precisament que estàvem en el pitjor moment de l'impacte de la primera onada de la pandèmia. De recursos personals, m'imagino, ho entenc, que no s'hauran millorat, però com a mínim la situació sí que s'ha normalitzat després de moments crítics al llarg d'aquest any. Bé, tenim una mancança, un dèficit crònic de personal a l'administració general de l'Estat, que bé, el govern està traient places a oposició darrerament, també es cobriran amb interins, però en qualsevol cas, com que el dèficit és important, tardarem a estar en una situació de normalitat, no? A part, d'alguna manera, a Catalunya hi ha dificultats afegides, com per exemple els preus, quan eren funcionaris d'altres llocs de l'Estat, el fet de que a Catalunya, en moltes de les nostres ciutats, els preus del lloguer o el cost de la vida
vida són més alts i el salari és el mateix que pot ser per dir alguna cosa a Sòria, doncs això dificulta d'alguna manera que la gent estigui molt temps aquí, no? Per tant, tenim aquesta dificultat, però bé, això s'ha de... Ja, la política del govern és anar resolent això progressivament, no? Però en qualsevol cas, vull posar en valor el treball que han fet en general els funcionaris de l'Administració General de l'Estat durant aquest període de pandèmia i especialment els del CEPE, el Servei d'Empleo, d'Ocupació de l'Estat, perquè han estat treballant fins i tot en caps de setmana, han estat teletreballant i des del principi s'ha donat un servei força important i s'ha donat resposta... Vostè creu que el servei ha estat bo? Sí, sí. Malgrat les crítiques que han sorgit... Sí, les crítiques són legítimes perquè si una persona s'ha vist que la seva empresa el posava en un ERTO i no li arribava la nòmina, doncs té tot el dret del món a queixar-se i, per tant, jo no aniré a discutir això. Aquest malestar hi ha estat. Però també li he de dir que en pràcticament el 99% dels casos aquest malestar s'ha degut a errors tècnics en l'entrada de dades, números de comptes bancaris i altres per les empreses o per les gestories. I no els estic culpabilitzant de res, vull dir, les coses es fan amb la millor intenció, però no pels serveis del CEPE, que ja pràcticament al cap d'un mes de començar-se a aplicar els ERTEs amb l'inici de la pandèmia, estàvem en un nivell de resolució positiva del 98,5% dels temes. Ara bé, el que fa més soroll és aquell que no li han resolt el seu tema i que es queixa, i la seva queixa arriba al seu entorn i de vegades als mitjans de comunicació. I insisteixo, és legítim, eh? Tothom tenim dret a queixar-se, però moltes vegades, quan s'ha investigat aquests temes, s'ha vist que ja dic, eren errades tècniques, que llavors feia que no entressin una nòmina i poguessin tardar un mes o dos a que la seva situació estigués normalitzada. Diria, per tant, que a dia d'avui la situació ja, pel que fa a aquesta gestió dels ERTOs i d'altres prestacions, és correcta? Està bastant normalitzada, ja dic, tot i que pugui haver algun problema puntual així, però no hi ha un retard, no hi ha cap col·lapse en l'administració del CEPE, i això no vol dir que algú no tingui un problema concret, insisteixo, vull dir, però és per altres motius, no perquè hi hagi un col·lapse allà i s'estiguen retardant la gestió dels expedients, no? I fins i tot en altres temes com ha estat els temes d'estrangeria i l'atenció en les oficines de la Cos Nacional de Policia, que hi ha hagut retards en algun moment determinat, fruit també de la pandèmia, vull dir que està plenament normalitzat, que s'ha posat més funcionaris a atendre a la ciutadania i que en aquest moment estem amb les cites prèvies al dia, pràcticament. Així acabem. Joan Sabater, subdelegat del Govern Central a Tarragona. Gràcies per participar aquest matí de dimecres en directe al Tarragona 100%. Gràcies i que vagi molt bé. Gràcies a vostès. El subdelegat del govern espanyol a les comarques de Tarragona, Joan Sabater, avui el convidat al Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.